La transparència per a l'administració local és una forma de ser i de fer, no una obligació. És un compromís amb la qualitat democràtica, és un compromís amb la bona governança i amb la nostra ciutadania. Avui hem realitzat aquesta presentació del Reglament de Transparència des de l'Associació Catalana de Municipis amb el conseller Bernat Soler, conseller d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, per tal d'explicar als nostres municipis, als nostres alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, tècnics locals, quines seran els principals aspectes de millora en aquest reglament que desenvolupa la Llei de Transparència de Catalunya. Un reglament que ens ha de portar a la major qualitat democràtica i que ha de permetre que els diferents ajuntaments ho puguin aplicar més enllà de les seves magnituds, perquè la ciutadania, sigui d'on sigui, amb equilibri i amb visió de país, ha de tindre les mateixes possibilitats i les mateixes garanties democràtiques.